ens la fa arribar doncs, l'exregidor Lluís Rubió, i és per la zona del carrer Gradera, després pel senyor Estanis, a veure tot el tema de que es va arribar a un acord que es donaria un distintiu per als veïns, per saber que són els que poden aparcar en el carrer i els que no, etc. Com està el tema, si ja es dona, perquè em sembla que una mica l'estan doncs, reclamant, encara no l'increpen, però li demanen. No? Perquè, ja. Ja tenim els adhesius i està, de fet, no sé si avui o si no la setmana que ve, el que farem primer és enviar una carta o embustir una carta a tots els veïns explicant-los i totes les actuacions que ens van dir, perquè no només és un tema distintiu, hi havia moltes actuacions, i complementant el que deia el senyor Guix, en aquesta carta també els hi adjuntem l'informe de Sorea, i on Sorea s'ofereix a fer els canvis, perquè ja s'han fet l'estudi, i si no s'ha fet aquesta setmana, doncs a primers de la setmana que ve es posarà la bústia a tots els veïns i se'ls demanarà que si volen adhesius podran venir aquí a l'OAC i se'ls donarà els distintius.